Són imatges de l'ensurt ahir durant la primera volta del Hali o de les festes de Sant Jaume Castell. Un cavall va botar dalt de l'escenari on tocava la banda de música sense que el cavaller pogués fer res per impedir-ho. Un bon esglai se'n van endur els músics. Finalment, cavall i cavaller van abandonar l'escenari baixant per les escales. L'animal només es va fer una esgarrinxada a la cuixa. Just després, però, la festa va continuar.